No, mireu, a mi m'agradaria començar en una pregunta, no? Però vosaltres a simple vista direu, jo què sé, Santi, una pregunta, no sé. Una pregunta que, curiosament, al llarg del curs no he tingut resposta. I clar, alguns diuen, no, Santi, és que això fa per això, no? No, és que jo crec, diu, sí, jo crec que és que no ho saps. Total, quan et diu, quina és la pregunta, no? La pregunta és, per què es fan tots els divendres de vespre exàmens? Que jo no puc arribar a l'endret que digues, mira, este que precisava un divendres no puc fer res divendres, però xicototxo. O sigui, jo no faig examen divendres i m'entra a mi ahí una cosa... Els pares estareu dient, que més dona, si el feu pel matí, pues per l'espera. Pues no dona el mateix. No dona el mateix perquè, mira, us vaig a posar una comparació, no?, perquè ho entengueu enseguida. Vosaltres, que treballeu en una empresa, en la que sí que no, teniu l'horari de divendres, dic divendres perquè s'acaba antes normalment, de 8 del matí a 5 de la vespre, no?, en el seu corresponent parament de migdia, no? I acabeu a les 5, no? Jo perquè ho sapigueu, o sigui, perquè pugueu saber el que sent, no? I acabeu a les 5 i esteu arreglant tot i va el jefe i fa, no, però un ratet més. I tu dius, home, demà no el fer a vostè, però així el contrat, però no... I no diu res, i diu, sí, però un poquet més. Pues això és el mateix, no? Acabes a les 2 un divendres i amb ganes d'anar a casa del tio, un poquet més. Sí, que graciós, no? I vosaltres dieu, bueno, i quina és la resposta a aquesta pregunta que no té resposta? Bé, doncs no té tanta resposta la cosa, però sí que té dos causes. La primera és el professor disfruta fent un examen divendres. Vull dir, un professor segurament no té una altra cosa que fer un divendres de realitzar. Segurament vosaltres sí, però un professor no, un professor no és malament. Segona raó, us ho apunteu. La probabilitat de suspendre un examen divendres de pla augmenta entre un 25 i un 30%. Això és de veres. Això ho podeu buscar per internet, jo què sé, en l'Institut Nacional d'Estadística. Això és de veres, això és de veres. Bé, ara que hem parlat un poc de les causes, no? Perquè és que sincerament no són moltes més causes. Podríem parlar de les conseqüències, no? Perquè les conseqüències ja són desastroses. O sigui, un divendres de vesprà és millor que tot el diumenge sencer. O sigui, no us doneu compte que això està mal, no us doneu compte que fer un examen divendres de vesprà no ajuda els alumnes a anar millor. O sigui, fatal, sabeu? Un divendres de vesprà és el dia de la picaeta, és el dia de la cerveseta. Tu acabes un divendres a les 7 de la vesprà i no tens ganes ni de picaeta ni d'hòsties. Això teniu que entendre-ho, si no sigui. O sigui, ara perquè és estiu, no? I tu acabes de l'institut i és de dia, no? Però divendres a les 8 del matí, doncs tots sabeu que és de nit, no? I ixes a les 6 de la vesprà i és de nit. O sigui, que entres de nit i ixes de nit. És que no n'hi ha per on pillar-ho. De veres, jo a voltes quedo en l'amic, no? Anem a quedar divendres, no? Que tinc examen. Bueno, però acaba de 6 i mitja i jo dic, no, deixa-ho estar, és que ja no m'apenisca el cul, tio. Doncs jo proposo una solució que diu, estàs loco, tio, això... No, home, jo no es pot dur a terme la solució, perquè no es pot, ara ho explicaré, però la solució seria que els professors dimitiren. Això s'ha fet en molts centres, han dimitit els professors i per votació dels alumnes, han passat cafès, per firmes, i han dimitit, és de veres. Bé, això no pot ser, jo us ho explicaré en seguida. Algú que sap coneixements bàsics d'història, alguna matrícula d'honor. Va, Carla. Si parlem d'història, què és això? Una piràmide. Però què és? Què és això? Laura, què és? Què és? Això, una piràmide, tio, què és això? Antic règim, què és, tio? Perfecte,
de societat estamental. I diu, això de la pirreig, això no passa. Sí, però amb el pare sí que passa. Hi ha una sèrie de professors que, és a dir, tu no t'imagines el pare sense aquests professors. Però una monarquia, tio. És pilar, la base del pare. O sigui, com un professor d'ací va dir que no té precisament diners de comprar. I menys este, o sigui. Això és la base, això no es pot discutir. Sí, es pot arribar per mèrits, es pot arribar per antiguitat, per xuleria, també. Bé, així podríem dir que estan els professors de Montó, estos que diuen, pues chico, ni así, no... Montó, és que... Si és que coneixereu, direu, mira, este professor, quan el pescau direu, fins el Montó. I així estan els professors estos novets, enanes, jovenets. Así tenim per excel·lència al senyor Santiago López, professor. És conegut com Santi el de Are. Santi, com ho fas, tio? Es portes a tot? No, de veres, tu no saps les voltes que durant tot l'any he sentit. No, si la Santi... No, si jo... Ara per mirar, no sé, la novetat, això que passa, no? I ja estem a final del curs, però és que tot encara sé com que diu. No, si jo per anar... Però xiques, xics, mares, pares... No, és broma, Santi. Dóna gust quan un professor com tu, una persona com tu, i parla de Santi com podia parlar de qualsevol laboratori. Tenen aquestes ganes de treballar, aquestes ganes d'ensenyar, de col·laborar. Dóna gust, perquè diguen el que diguen, n'hi ha professors, n'hi ha persones que no valen per ser professors, i n'hi ha persones que sí que valen, i tots els professors van dir, no, sí, jo... Pues igual sí, és més, segur que sí, però igual no, saps?